A CaixaBank tenim una forma diferent i sostenible de fer banca, perquè contribuïm al benestar financer dels nostres clients i al progrés de tota la societat. I això es demostra en fets. CaixaBank impulsa l'activitat econòmica i és un dels grans generadors de riquesa del país. Som el banc principal per 3 de cada 10 espanyols que confien diàriament en nosaltres. Perquè a CaixaBank posem sempre les persones en primer lloc. I fem el possible per estar sempre a prop, molt a prop dels nostres clients. Per això tenim oficines al 99% de les poblacions de més de 5.000 habitants. Som una banca pròxima i accessible, que afavoreix la inclusió. Facilitem l'accés al finançament a les famílies i als emprenedors a través de Microbank, l'entitat de referència a Europa en el camp de les microfinances. També treballem per aconseguir que l'educació financera arribi a tothom, mitjançant tallers i xerrades. I amb el programa Molt per fer, ensenyem conceptes financers aplicats a situacions vivencials. A través del programa Wingage, treballem per impulsar la igualtat de gènere i reforçar el rol de les dones tant dins com fora de la nostra entitat. Ser líders és anar sempre un pas endavant. Per això la innovació i la seguretat de les dades són per CaixaBank un compromís diari. Creiem que tenim la responsabilitat d'estar al costat dels empleats, els clients i tota la societat. I les nostres accions ho demostren. Gràcies a la nostra aliança estratègica amb la Fundació La Caixa, hem arribat a milers d'entitats socials locals. I a més impulsem centenars d'iniciatives de voluntariat per estar a prop de qui més ho necessita. A CaixaBank treballem per un futur millor que sigui inclusiu, equitatiu i també més sostenible. Som una de les entitats financeres líders en la lluita contra el canvi climàtic a escala mundial. L'últim any, hem finançat 29 nous projectes d'energia renovable i els nostres productes d'assegurances i inversió són reconeguts per les Nacions Unides amb la màxima qualificació en governança i estratègia. A CaixaBank integrem en la nostra estratègia tots els objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides i el 2021 vam centrar el nostre esforç en 4 de prioritaris: l'1, el 8, el 12 i el 17, encara que contribuïm a tots de manera transversal. I un any més, hem tornat a ser reconeguts internacionalment pel nostre compromís amb les persones, la societat i el planeta. CaixaBank. Escoltar, parlar, fer.